Una altra de les curiositats de la cuina hawaiana és aquest tubercle que servirà per acompanyar. Això és taro. El que passa és que el taro de Hawaii és una varietat diferent. Aquí és molt difícil de trobar taro. L'he trobat en un d'aquests supermercats xinesos, perquè a Xina també es menja, però els xinesos mengen una varietat més petita i en aquest cas és blanca. Allà a Hawaii és justament rosa. Rosa o lila, veus aquí que hi ha una mica de color? Sí. Allà és tot així, de manera que quan obtens la pasta és una pasta de color lila. I es pot assemblar alguna cosa? Puré de patata. Tot i que us sembla, el taro no és un tubercle. Tècnicament és un corm, una part de la tija que queda soterrada i que emmagatzema nutrients per a la supervivència de la planta. A bona part de Centreamèrica se'l coneix com a malanga, tot i que hi ha molta confusió i barreja de noms similars entre aquesta i altres varietats. És important saber que el taro, o kalo en hawaià, no es menja cru, ja que té una certa toxicitat que desapareix un cop cuit. Amb el taro es prepara una crema, el poi, que ha estat històricament un dels aliments bàsics dels hawaians. El taro és tan important que forma part de la seva mitologia, fins al punt que es considera la planta ancestre original del poble de les illes Hawaii. El taro ja és cuit, s'hi afegeix una mica d'aigua i es tritura fins a obtenir la crema anomenada poi. Els hawaians mesuren la seva densitat segons els dits que necessiten per endur-se-la a la boca.